Hola, el meu nom és Àlex Berenguer Rubio i vaig a parlar sobre el meu projecte Natura, titulat Malalties neurodegeneratives. Aquest projecte busca transmetre idees bàsiques sobre neurociència, en concret sobre les malalties neurodegeneratives, fent èmfasi les més freqüents, l'Alzheimer i el Parkinson. Tot això s'explica pel context demogràfic actual, on la població està envellint a un ritme sense precedents i on les malalties neurodegeneratives són cada vegada més freqüents. En aquest cas, s'ha treballat amb els alumnes de quart d'ESO de Biologia i de cinquè de primària del Col·legi Ave Maria de Carcaixent. Les idees principals que s'han treballat són les que es mostren en pantalla i es poden dividir en tres grups diferents. En relació a les idees més bàsiques, s'han estudiat les diferents parts de l'encèfal i les seues funcions, així com el funcionament bàsic del sistema nerviós. Quant a l'aproximació més simptomàtica de les malalties, destaquen els conceptes d'etapa presimptomàtica i de progressió de símptomes. Per últim, en referència a l'aproximació fisiopatològica, es van tractar conceptes com la mort neuronal progressiva, la disminució de connexions sinàptiques i l'agregació proteica. Pel que fa a l'aprenentatge basat en jocs, busca captar l'atenció dels alumnes en un món ple d'estímuls. Aleshores, s'utilitzen jocs per a transmetre les idees principals. Cal destacar que en aquest projecte els jocs han estat presents en totes les sessions i el producte final que s'ha portat és un escape room dramatitzat. A continuació, passem al desenvolupament del projecte en etapa de secundària. En aquest cas, es van realitzar 5 sessions. La primera sessió va ser una sessió introductòria i vam aprendre com funciona el nostre sistema nerviós. En la segona sessió van realitzar la dissecció d'un encèfal de corder a la Universitat de València. A la tercera sessió es van desplaçar fins al laberint d'Anna per a fer una activitat relacionada amb l'Alzheimer. En la quarta sessió van veure el paper de les proteïnes en aquestes malalties i en la cinquena sessió van parlar un poc del Parkinson. Posteriorment, es van realitzar una sèrie de sessions on els alumnes de secundària van preparar les proves per a l'escape room i on es van desenvolupar la trama. Tot seguit, es va realitzar la gravació al monestir d'Aigües Vives. A continuació, s'observen unes quantes fotografies del desenvolupament del projecte a secundària. Per últim, el projecte es va dur a primària en dues sessions diferents. Primerament, els alumnes de secundària van realitzar una presentació sobre el funcionament bàsic del sistema nerviós i van realitzar una breu introducció a les malalties neurodegeneratives. A continuació, es va tancar el projecte amb la realització de l'escape room. Per a aquest joc, es va crear una presentació interactiva de Geniali, on els alumnes de primària podien anar seguint la trama de l'escape i desbloquejant les missions que havien de completar. Així doncs, a mode de conclusió, aquest projecte ha ajudat els alumnes per ser més conscients de l'existència d'aquestes malalties i de la importància de la investigació científica per al futur. Moltes gràcies.